Ei, petit agricultor, benvingut a un nou vídeo. Darrere meu tinc el lloc dels Premis Nobel i ara estem aquí, estem a Oslo. Avui hem vingut a Oslo perquè m'agrada fer turisme, que és guai. I aquest vídeo, a part de la setmana, el vídeo recopilatori de setmana el teniu dijous i avui, dimarts, teniu sempre un vídeo més diferent. El vídeo passat va ser el vídeo de l'aeroport i avui és aquest vídeo. Avui és el vídeo fent turisme per a Oslo. Ja us aviso, ¿vale? No és un vídeo guia turística perquè no sé què visitaré. Potser faré una miqueta més de callejeo, anirem a veure els jocs perquè he anat mirant jocs a una guia, que és els jocs com més típics. Hi ha unes illes que avui no visitarem les illes, això m'ho guardo per un altre vídeo, que serà un vídeo visitant unes illes que hi ha xules, però això ja ho farem un altre vídeo. Avui l'únic que farem serà visitar el que és la ciutat d'Oslo. Així que anem a veure què ens trobem, a veure què ens depara Oslo. Vale, petits agricultors. Ara, darrere meu tenim el Palau Reial d'Oslo. Vale, petit agricultor, que hem vist abans era la part, crec que, de darrere del castell, ara estem per la part delantera. Vale, petits agricultors, és com curiós perquè és com que és com un primer tancat gran on hi ha un parc dins i després el segon. El tancat gran on hi ha el parc es pot passar sense cap problema i l'horari que es veu que crec que això es diu de Queen's Park, és com el parc de la reina traducció. Després hi ha el primer que és com un petit, el que tenen els típics castells del primer pati que hi ha dins, que si no es pot entrar. Però a mi em segueix sent més gran el d'Espanya, perquè el d'Espanya té, igual que això, un pati i després té un pati interior més gran, i aquest, per lo que he vist, això no ho té. Però igual, anem a explorar una miqueta aquest parc i a veure què hi ha. Vale, tenim aquí el Parlament i estem aquí i detrás meu tinc com una festa índia que estan fent com una cosa que li diuen el Color Fest i és com una mena de festa de coses índies i no sé. M'agrada que aquesta és com una ciutat en vida. Crec que també és veritat que he vingut un dia que és dissabte, que és un dia en vida, però no sé, crec que té força vida. M'imaginava com més tranquil·leta i no, i m'està sorprenent, té molta vida. Anem a passejar a veure què més ens trobem. Vale, aquí darrere de Louis Vuitton, ara estic passant per aquest carrer, que crec que això ja com a tot ja no és el Cal Johnson, o potser encara ho és. L'únic que aquí és com que hi ha totes les tendes més riques, està Louis Vuitton, allà he vist Prada, la Boss també està, la Ralph Lauren esta, que és les motxilles també estan. Aquí és com que estan totes les és com el carrer de luxe. I el nostre Passeig de Gràcia, que és com el barri on hi ha les tendes d'elles. Vale, petits agricultors, aquí a prop del que hem vist ara està el que és l'òpera, que és una cosa xula, i el mar, que crec que això és mar, és com la veïa, no sé, és xulo. I ara anem a veure què ens trobem per aquí. Us repeteixo, això no és una guia turística, és les meves primeres impressions, el que estic veient d'aquí d'Oslo. Vale, detrás meu tenim el que és l'òpera d'aquí d'Oslo. Un edifici xulo i les estàtues que hi ha aquí darrere és algo temporal, perquè estic llegint, és una instal·lació artística d'un paio. Vale, petits agricultors, acabem de trobar diners, he fet en total 400 corones d'aquí noruegues, que són 2 bitllets com aquests, l'altre ja l'he guardat. És així el bitllet, tampoc és cosa de l'altre món. En total, el canvi han sigut 434, però comissions m'han sortit a 40 euros. O sigui, que tinc 34 euros, així com el que diu, i 40, i en realitat m'he gastat 40 euros en comissions, ¿vale? I tot això, petits agricultors, anem. Ara aniré, ja és hora més o menys cap a la 1, aniré a buscar algun lloc de menjar. Crec que acabarem menjant per algú típic i a Espanya a veure la diferència. Tinc ganes d'anar a un Burger King o McDonald's per veure quines coses diferents hi ha. I després anirem a visitar alguna cosa més i a part anirem a veure un supermercat, que tinc ganes de veure què és el que hi ha diferent. Vale, petits agricultors, diferències. No hi ha tantes hamburgueses, a Espanya tenim massa varietat, crec, o sigui, tenim molta varietat, aquí hi ha menys varietat. Aquí les nostres patates de luxe no existeixen, són patates de moniato, o sigui, no hi ha deluxe,
i ja et deixava escollir, supercuriós, patates o poma. O sigui, tenies les patates amb moniato, les patates normals o poma. Després he agafat una hamburguesa que us l'ensenyaré i he agafat unes coses rares que és com que el que més triomfa aquí, que és com una cosa de formatge o no sé què porta, de chili cheese, no sé, ara us ho ensenyaré. I he agafat un exòtic Fanta, no sé, és de exòtic, no sé, és de com de moltes coses. Ara us vaig fent a veure com és això. Està bo, no sé, és com un nugget amb aquest i això deu ser chili, deu ser jalapeño, no sé, és bo. Creo que deu ser jalapeño, està força bo. Sin más. Vale, la Fanta, no sé, és bona. Això, la Fanta està bé, tampoc és... no sé, està bé. Petits agricultors, sense no s'han anat, caminant. Veiem que aquesta part que estic veient és com una part molt més residencial, no tant centre de ciutat, he sortit una miqueta, tot encara estic a Oslo Centre, òbviament, però sí, m'està agradant molt. I no sé, ara sí que ja aniré direcció, ja estic en direcció cap al centre. Queda anar a agafar el bus, que vull anar a comprar coses per fer-vos un vídeo sobre coses rares al supermercat i després ja anirem direcció un altre cop a la granja. Vale, petits agricultors, ja estic tornant cap al carrer principal i ara anem després a agafar el bus direcció cap a la granja, però aprofitaré perquè he anat a un supermercat i he trobat coses, però hi ha més coses que vull que aquí no hi havia, perquè crec que són com més turístiques i estic en un altre supermercat que en teoria sí que està. Vale, petits agricultors, gravo això després del que acabeu de veure ara mateix. Estic aquí gravant el vídeo del dimarts que ve, així ja tinc 2 vídeos fets de cop, que hem provat tot el que hem comprat. És un vídeo que no té desperdici, però que és tela, vale? Dit això, petits agricultors, despedim aquí el vídeo. No sé si l'he fet molt entretingut, no sé com ha sigut, però és que de tot aprenem. Penseu que és el primer vídeo que faig d'aquest estil. Dit això, petits agricultors, recordeu, a vegades explorar una nova ciutat és molt, molt guai. Fins una altra!